A les 7 de la tarda, més o menys, he llegit un WhatsApp que em parlava, veiem si podíem parlar avui una mica de l'emergència climàtica. És a dir, per tant, he dit que sí. A les 7 em llegia el WhatsApp i he dit que sí. Ara vinc d'un acte sobre el patrimoni de la ciutat, on precisament parlàvem de la importància que té la història i tot el patrimoni. Doncs estem a la plaça del Mercadal de Calella, l'origen de la Pobla de Calella. I d'alguna manera, quan parlaven de tot el patrimoni, ho he reflexionat també amb el valor que té poder viure en condicions de dignitat allà on estiguis. El medi ambient, la natura, ens dona la base per poder viure amb dignitat. Una altra cosa és com organitzem els humans la nostra relació entre tots plegats i com organitzem la nostra relació amb el medi ambient. I aquí arrenca la gran crisi ambiental que tenim avui. Arrenca precisament de la revolució industrial al finals del segle XIX, quan els humans, a partir de la utilització dels combustibles fòssils, comencem a produir molt més per poder donar també molta més riquesa a la gent en principi. Per tant, buscant aquesta dignitat de poder viure entre tots i totes. Però què passa? Que aquest model de revolució industrial, la seva base és la competitivitat. Produir més perquè uns s'enriqueixen, uns altres visquin en unes condicions gairebé prop de la misèria, sobretot la revolució industrial a Gran Bretanya, amb els nens petits treballant a les mines, en fi, és una història dolorosa. Tota aquesta revolució industrial, al final, als anys 60, 70, amb l'estat del benestar als anys 50, el que és l'Europa occidental, el món occidental, es produeix unes condicions de consum, d'utilització del territori, molt àmplies per tothom. En aquells moments no s'ho pensaven, que aquesta utilització del territori podria portar a la situació actual. Però, d'alguna manera, el que van fer des d'aquesta revolució industrial de finals del segle XIX i aquest eixamplament del consum del segle XVI ens ha portat on estem avui. I on estem avui? Doncs les dades climàtiques no enganyen. Tot el que ha estat la dècada des del 2000 fins al 2000, les dues dècades, a partir de l'any 2000 fins al 2020, la temperatura mitjana del planeta, sobretot del 2010 al 2020, ha augmentat exponencialment. I això, que alguns, els negacionistes, diuen que sempre a la Terra hi ha hagut variacions climàtiques, i és cert, però són variacions climàtiques que es produeixen al llarg de milions d'anys. Què ha passat a hores d'ara? O què està passant a hores d'ara? Que la utilització de tots aquests combustibles fòssils està provocant un augment de la temperatura del planeta, perquè tota aquesta energia que al llarg de milions d'anys s'ha acumulat a la Terra a través de capes de carbó, de petroli, les estem utilitzant en 50 anys, portem utilitzant pràcticament un combustible que s'ha creat en milions d'anys. I aquesta és, diríem, la clau del que s'està produint avui en dia. Reaccionant amb això, estem parlant del que s'anomena l'emergència climàtica. És a dir, la gravetat és tal, el desglàs dels pols, el desglàs de les geleres, dels Alps, de l'Himàlaia, dels Andes, de tot arreu, és tal la situació que s'està produint, que ja ningú pot negar que el nivell del mar ha començat a créixer a molts de llocs. Temporals com els que hem tingut ara fa 3 dies, són fruit d'aquesta emergència climàtica. Però no és que no es produïssin temporals de llevant en anys anteriors. És la virulència d'aquest temporal. Totes les dades, diríem, del vent, de tot el que s'ha produït, de la força del mar, fins i tot de la força de la pluja, són més pròpies de climes subtropicals que d'un clima d'hivern fred com el que tenim ara. Precisament els meteoròlegs deien, és molt rar que el mes de gener hi pugui haver un temporal de llevant com el que s'ha produït ara. Només es pot explicar per el canvi climàtic de temperatures que hi ha hagut. Les temporals de llevant normalment eren de pluja i vent forts, eren o la primavera o la tardor. Ara ja hi poden ser a l'hivern.
I anem doncs, a una tendència de que podrem passar llargs períodes de sequera amb situacions de pluges torrencials més pròpies de climes semblant a el que passa al Carib. Fixeu-vos que ara comencen a posar noms a aquestes borrasques. Fins ara mai se'ns havia acudit posar un nom a la borrasca que aquí portava un temporal de llevant. Aquesta ja li han posat la Glòria, que és el mateix que fan amb els huracans com passen al Carib. Per tant, això ja ens acosta més a aquest clima subtropical que a la llarga, o a la curta, ja hi estem arribant. I davant d'aquesta situació, què podem fer? Hi ha una responsabilitat, evidentment, de les administracions de tots nivells, començant per les Nacions Unides, començant pels països que avui produeixen molt més CO2, llencen molt més CO2 a l'atmosfera. Hi ha una responsabilitat dels diferents estats d'arreu del món. Hi ha una responsabilitat dels ajuntaments, però a mi m'agradaria incidir en una responsabilitat que tenim els ciutadans. Quan he fet l'explicació històrica de com hem arribat fins aquí, d'alguna manera també estava explicant com un anhel de viure millor estava en la base de la utilització dels recursos naturals. Aquest anhel de viure millor avui hauria de tenir un contingut molt més conscient del que tu fas respecte als altres, del que fas respecte als ciutadans, ciutadanes, però també del que fas respecte als arbres, al vent, al mar, als animals. I això implica ser conscient de com consumim. No podem pensar que la tecnologia ens ho resoldrà tot, això. Això va ser una quimera que es va... Com que les coses van tan ràpides, però en aquest segle XXI hi va haver-hi un moment que es deia bé, la tecnologia ho resoldrà tot, això. No, la tecnologia no pot resoldre la nostra actitud respecte o en relació al medi ambient. Per tant, aquest és el gran canvi. És un canvi que afecta tot el que podem fer a la nostra vida. Afecta el que estem avui aquí també pel tema dels presos polítics i dels exiliats i del dret a l'autodeterminació. Afecta la consciència democràtica de que totes les coses s'han de poder decidir d'una manera parlada, raonada, a través del diàleg. Però això té a veure, justament, amb aquesta visió de la natura, de la nostra interrelació amb els altres, que ha de tenir una motivació de voler el millor per tothom. A partir d'aquí es poden canviar les coses. Però és una responsabilitat, torno a repetir, de cadascú de nosaltres. I amb aquesta responsabilitat, doncs, tots els que estem aquí crec que la compartim. Moltes gràcies.